I avui els treballadors de serveis logístics de combustible d'aviació de l'aeroport de Palma han començat 37 jornades d'aturades parcials. Anem ràpidament fins allà, Marina Heredero, bon dia. Què és el que reclamen? Bon dia. La seva no és una reivindicació econòmica, no reclamen millores salarials. El que exigeixen a l'empresa és el compliment de la llei per tal de garantir els drets laborals i la seguretat dels treballadors. I ho fan amb aturades parcials, aturen un total de 6 hores al dia. Ho fan de 4 a 6 de la matinada, de 12 a 2 del migdia i de 7 a 9 del vespre. L'empresa Servei Logístic de Combustibles d'Aviació compta amb uns 300 treballadors a tot Espanya, una cinquantena d'ells aquí, als aeroports de les Illes Balears. La vaga afecta a una vintena d'aeroports del país. Aena assegura, però, que en el cas de les Illes no s'ha produït cap incidència, no hi ha hagut, diu, ni retards ni cancel·lacions produïts per mor de la vaga, i la pròxima jornada està prevista per diumenge, dia 30 d'octubre. La empresa unilateralmente cambia los cuadrantes cuando quieren. Si un trabajador se accidenta, le niega ir a la mutua. Y si al final accede y le da el parte para que vaya a la mutua, pues le obligan a firmar una alta voluntaria y le dan unos trabajos alternativos. Y eso la normativa lo prohíbe.